L'Audiència Nacional Catalana ha acceptat la petició de la Fiscalia per obrir una investigació sobre l'Associació Catalana de Municipis, l'Associació de Municipis per la Independència i l'Assemblea Nacional Catalana per haver impulsat o donat suport a les mocions aprovades pels ajuntaments a favor de la declaració independentista del Parlament de Catalunya. En aquest sentit, aquest matí, el vicepresident de l'AMI i alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, ha dit que és obligació del Parlament i els ajuntaments expressar el recolzament a debats que es duen a terme al país. També s'han expressat sobre aquesta qüestió l'alcalde de Girona, Albert Ballesta, i el de Lloret de Mar, Jaume Dolçat. Com és possible que vulguin que un Parlament no debati sobre algo que realment preocupa, encara que només sigui un 50% dels ciutadans? Doncs home, això crec que està fora de tot dubte que és obligació, no necessitat, obligació del Parlament de debatre i que els ajuntaments puguem expressar el nostre recolzament a debats i a posicions que hi ha en aquests moments en el país. És que és inconcebible que algú dubti que això no és només que sigui legal, sinó que és obligatori que ho fem. Les darreres conteses electorals, els ciutadans s'han manifestat molt clara i molt contundentment en aquesta línia. Per tant, estaríem desobeint aquest mandat democràtic si no anéssim en aquest sentit. I jo reitero, aquest és un tema de manca de qualitat democràtica de l'estat espanyol, que no respecta la voluntat d'una part dels seus ciutadans. Fa escassament 3 o 4 mesos un grup de l'oposició va entrar una moció per sortir d'aquesta associació de municipis per la independència. Van guanyar la moció els partits el partit que la presentava, i per tant, doncs, democràticament acceptem i esportivament sortir de l'àmbit, tot i que evidentment amb el vot contrari de l'equip de govern format per Convergència i per Esquerra, però assumim, doncs, que la ciutadania de Lloret, o en aquest cas qui el representa, doncs, va decidir sortir. Per tant, com és així, doncs, ho hem acatat democràticament. Però com no pot ser d'altra manera, com molt bé diuen els companys alcaldes, doncs hi ha un mandat democràtic al Parlament de Catalunya amb una majoria clara i nítida parlamentària a treballar en favor d'això, i per tant tot el que sigui discutir i parlar d'això em sembla sobrer no poder-ho fer.